Ei, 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 aquí el Cat hablando. Bueno, com ja ho vaig dir al meu primer vídeo, el següent vídeo i el primer de la sèrie serà pels nens petits i és un conte. I en 3, 2, 1, comencem. Diu la llegenda que hi havia una vegada un lleó que es deia Lleonard. El Lleonard vivia a la selva. Li agradava molt fer escultures. Les feia amb sorra, fang, fulles dels arbres, pedra, o sigui, amb tot el material que podia trobar a la selva. Un bon dia, un fotògraf d'una revista molt important va fer un viatge a la selva. Li havien dit que allà hi vivia un lleó ben curiós. Era un lleó artista. Quan va arribar a la selva, en Tom va quedar meravellat per la primera escultura feta amb els mateixos arbres. Era magnífica, estava tan emocionant que va començar a fer-li moltes fotografies. Mentre l'admirava, va aparèixer una girafa molt alta i li va dir a en Tom: «Què t'agrada aquesta escultura? L'ha fet un amic meu i és un artista. Hi ha moltes escultures seves per tota la selva». I en Tom va respondre: «I tant que m'agrada, és molt original». «Com vols veure més? La selva està plena. Doncs sí, si em dius on estan, faré una volta i a veure què trobo». En Tom va seguir pel camí que li havia indicat la girafa. Era un camí molt estret i ple de pedres molt grosses. Quan ja portava molta estona, ja pensava: «Aquest camí no tinc cap sortida». Però així a cop i volta es va trobar un altre obra d'art. Mentre l'estava mirant i fent moltes fotografies, va sentir un soroll que sortia de darrere els arbres. Es va acostar molt a poc, i va veure uns ulls que els observaven. Era una nena. En Tom li va preguntar: «Que estàs tu sola? Que estàs bé? Com et dius?» «Jo em dic Tom i he vingut a conèixer el lleó Lleonard». Quan va sentir aquest nom, se li van il·luminar els ulls i va somriure. «El senyor Lleonard és el meu amic i aquesta escultura la va crear per mi. Què t'agradaria que et portés amb ell i així ens el podries conèixer?» «Faries això per mi? Em ficaria molt content», va dir el Tom. «Doncs som-hi!» El camí continuava sent molt estret, però de cop i volta va arribar a un espai molt gran. Hi havia molts arbres al voltant d'un llac, però al fons hi havia una cova. Aquí era on vivia el lleó. Ara estava fent una migdiada perquè estava molt cansat, però quan va sentir arribar va obrir un ull. «Hola, Lleonard», li va dir la nena, «et presento el Tom. Ell és un fotògraf que ha vingut a la selva a fer-te un reportatge sobre tu». «Oh, quin honor que ens vinguis a visitar». «Estic encantat de conèixer, senyor Lleonard. He sentit a parlar molt bé de tu i ara veig que és ben cert tot el que m'havien dit». «Ha, va riure ben fort en Lleonard. Van passar tota la tarda parlant els tres. En Tom va seguir fent moltes fotografies meravelloses de tot el que veia. De cop va pensar que era molt tard i havia de despedir-se. «Moltes gràcies, senyor Lleonard. Amb tot el que hem parlat i les fotografies que he tret, farem un reportatge ben xulo per la meva revista. I gràcies a tu també, Eva, per portar-me amb el senyor Lleonard». «Torna quan vulguis, Tom. Estarem encantats de xerrar una estona amb tu», li van dir el Lleonard i l'Eva. Quan va arribar a casa, en Tom va passar a net totes les seves notes i va endreçar totes les fotografies. Va escriure una notícia que va donar la volta al món. El lleó artista, el lleó Lleonard, existeix de veritat. I diuen les males llengües que alguns dels artistes més importants del món van inspirar les seves obres i escultures en les de la lleó Lleonard. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos. Aquest conte ja s'ha fos. Adéu. I fins aquí el primer vídeo. És el conte pels nens petits, el lleó Lleonard. Espero que us hagi agradat. Dale like, suscribiros, activar campanita i fins al següent capítol, que serà el divendres que ve. Adéu.